Ada Colau declararà demà com a investigada per una querella per presumptes irregularitats en subvencions municipals que anteriorment ja s'havia arxivat. L'Ajuntament de Barcelona i també l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública denuncien que darrere de querelles com aquesta hi ha Agbar, que omple de denúncies ajuntaments i càrrecs electes per parar processos de remunicipalització de l'aigua. Març de 2021. Advocats Catalans per la Constitució denuncia 5 càrrecs electes de l'Ajuntament de Barcelona i una de l'Observatori d'ESC per un presumpte delicte de prevaricació, frau a la contractació, malversació de cabals públics i tràfic d'influències. El juliol, la Fiscalia Provincial de Barcelona arxiva les diligències de la investigació, però al desembre arriba una altra querella molt similar i que els acusa del mateix, però aquesta vegada a nom de l'Associació per la Transparència i la Qualitat Democràtiques, una entitat que, segons l'Ajuntament, és una societat pantalla d'Agbar. Moltes de les denúncies són replicades, no? I primer es presenta a la Fiscalia, després es presenta al Tribunal de Comptes, després la mateixa denúncia idèntica es presenta via querella al jutjat. La conclusió a la que arriben no nosaltres, sinó els nostres serveis jurídics, és que l'objectiu no és tant aconseguir una sentència favorable a la companyia, sinó que moltes vegades es tracta més de generar un desgast, no? El que es busca no és tant un judici jurídic, sinó sobretot el judici mediàtic. L'Ajuntament de Barcelona i també entitats en defensa de la remunicipalització de l'aigua denuncien que l'estratègia d'Agbar es basa a saturar els serveis jurídics, intimidar càrrecs electes i fins i tot funcionaris. Des de recursos per com s'ha fet la liquidació de la concessió, hi ha recursos per com s'ha fet el tràmit del canvi de model de gestió, hi ha recursos per com s'ha creat l'ens públic que assumirà la gestió del servei, de tota mena. L'important per Agbar és que el procés s'allargui, torpedini i bàsicament que intimidi els municipis. Quan un municipi de 1.000, 2.000 habitants rep un recurs, un feix de 180 pàgines, doncs, evidentment, hi entren dubtes. Moltes vegades no té ni recursos per fer front. Això és precisament el que li va passar a l'Ajuntament de Collbató, que finalment va aconseguir remunicipalitzar l'aigua adherint-se al CONGEAC, el Consorci per la Gestió Integral d'Aigües de Catalunya, i on també hi ha diverses denúncies per part d'Agbar. No, de fàcil no n'està gens. Des del moment zero de que l'Ajuntament va aprovar en el ple l'any 2016 la remunicipalització del servei, al cap de pocs mesos ja teníem una demanda del grup Agbar sobre la taula, en els tribunals, contra aquest acord de ple. Els últims 10 anys a Catalunya, 21 municipis han remunicipalitzat el servei d'abastament d'aigua i prop de 40 estan treballant per fer-ho els propers anys. Agbar no ha volgut respondre a les preguntes formulades per TV3. Sonia Calvo Carrió, TV3, Barcelona.